Diumenge va ser un dia de sensacions i fantasia a la sala Miguel Hernández. Qualsevol acció passa pel nostre imaginari abans de realitzar-se. Per això la imaginació és un element essencial en el desenvolupament humà, especialment pels més menuts de la casa. D'aquest plantejament va néixer La crisi de la imaginació, un espectacle de la companyia Rauxa amb el món oníric al centre, representat a partir del circ contemporani, la dansa i l'aparició de marionetes surrealistes. Xavier Sánchez i Analia Saranallí van omplir l'escenari amb els seus moviments corporals, jugant amb el surrealisme dels somnis. Els mateixos protagonistes dirigeixen aquesta obra, coproduïda per Fira Tàrrega, el Teatre de l'Escorxador de Lleida i el Teatre Foment de Juneda.